Carles fundat en 779 l'abadia de la Grassa a Riba d'Urbiu, dins un paisatge de vinyes e de serres, e sa prosperitat fet néixer el vilatge de la Grassa. Urbiu, nascut dins la Curbieros, ha 22 comunes picciotos. Al fial de la Isasus pot ser maigre o furiós. Sa balada és una zona natural d'Uimilo. És dins aquella balada que han descobrit el vilatge de la Grassa, que ten bé prop de 600 estatjans i és classat entre els més bells vilatges de França. A la debut de la Guerra de Cent Anys, el bourg se trobava pas en estat de defensa. De fossats enrodaven la vila. Són mencionats dins de textos del segle XIV. Fueron reemplaçats per d'horts i de vergers. En 1359, les fortificacions fueron reforçades. Aquella torre de Plaisance o Gran Tourelle és la sola que demora de l'encenso anciano. Dintrant ara dins el vilatge e veient de traços de la llengua i de la cultura d'oc. Hi ha també la presència de la música occitana de vell. La Gleisa de Sant Miquel és instal·lada al cor del bourg medieval i és classada monument històric. Bastit al segle XIV, l'edifici és l'exemple tipe de la Gleisa gòtica de nau unenca de la regió. Després la Revolució, té un mobilier ric venent mai que mai de l'abadia. L'orguena, realitzada per Théodore Puget, foguet instal·lada a la Grassa en 1933. Foguet restaurada dins un estat d'origine en 1993-94 per Jean d'Aldosso i és una de les més belles d'Aude. Los talars de corundatges de l'edat mitjana, prop del cobert, testimonia de la riquesa dels propietaris. Aquell cobert, quillat sus 10 pielos de pedra del segle XIV, és un joiel d'arquitectura de l'edat mitjana. Sa carpenta és tot un bella e appara al mercat. On hi trobava de cereals, de fruits, de pèls, de vi, de peixes, d'oli i d'espècies. Era un lloc d'escanvis fructuosos per l'abadia que recebia de taxes i per els estatjans del vilatge. Era un lloc estratègic pla surveillat per els abats. El mercat tenia, al segle XIV, 57 taulers plaçats jul cobert. Era el més gran mercat de les Curbieros a l'edat mitjana. El cobert foguet instal·lat en 1315 i faguet progressar el quartier que venguet el cor econòmic del bourg. Les gens aïsades de la Grassa del segle XV hi fagueren bastir 2 talasses decorats de rics plafons pintats. Se poden encara veure de capitells de fusta amb de motius escalprats de peixes o de caros sus els talces del plan. Com un decor al fons de la carriera, un molí se dissenya sul serre. Anant ara al bombiel que en Camp Urbiu.
Aquel punt fortificat de 3 arcos e de 40 metres de long religa el vilatge medieval a l'abadio Santo Maria d'Urbiu. Fuguet bastit a la debuto del segle XIV dins una forma d'esquinodase. Tenia 2 torres portos crenelados e aro desaparegudos. E per passar, calió pagar. Aqueles parets grandassos son feitos de soque de moro des barris ancians. Traversant lo punt per anar a visitar la partida de l'abadio que depèn del Consell Departamental d'Aude. A la Revolució Francesa, l'abadio fue venduda en 2 partidos. Lo departament a los bastiments mai ancians, lo braç nord del transet de la Gleisa, los bastiments des monges e lo palais abadial. Dintrant de l'edifici, d'en primer hi ha la cour de l'hostal abadial. És aquí que se trobaven los apartaments privats de l'abat. Era un senyor puissant e los monges que l'enrodaven eren sovint de fills de famílies nobles e ricos. Havien sovint sus servituds amb elles. L'abadio era, en fet, una entrepresa grossa que attirava les donacions e ajudava al desenvolupament del vilatge. Sus béns venien de Catalunya a Albigès. L'ocellier era el lugar de menjar de l'abadia. Les provisions arribaven des domenis proches e des horts long d'Urbiu. La sacristia fuguet sobrelevada al segle XVII per acollir un hostalarier e un infirmarier. Just l'Aidalos, los arqueòlegs han trobat una calada de l'època de l'abat Auger e de traus de peixels datant de l'època carolingiana. Lo dormitori és bastit al segle XIII per l'abat Auger de Gaugenx e fa 95 metres cairats. Christian Jacquard treballa sus la combustió per crear d'obres com aquelles ombres de setge. Les galeries servissin a la circulació entre els membres del palais, els espais de servici o de recepció. Ara acollissin de mostres. Vesen aquí una mostra bella de les aquarel·les de Daniel Dix. A la fi del segle XIII, l'abat Auger de Gaugenx fa bastir la capella Sant Bartomeu, que li és reservada de l'allotjament abadial. Comprèn una capella bassa e una alta que l'accés se fa per l'escalier gran. A la debuto del segle XII, l'abadia és enriquecida pels comtes de Barcelona. 2 abats fan bastir un portal monumental pel mestre de Cabestany dins la segunda meitat del segle XII.
Nos sortissem de l'abadia e traversam Urbiu per regiugner lo vilatge. De les 5 portos d'origine és la solo que demora, son nom li ven de la proximitat d'Urbiu, d'aquí particiono ruta que anava fins a les marxes d'Espanya, frontiera del Reialme de França, jusqu'aux en 1258 al Tractat de Corbeil. Lo punt nou sus Urbiu mena los visitaires nombrosos a la Grassa per una descoberta del vilatge medieval e son abadia. Dins una emissió venenta vos presentarem la partida de l'abadia, propietat des monges. Aleu!